Soc la Maria, docent d'FP del Departament de Sanitat de l'Institut Obert de Catalunya. Al juny del 2025 vaig participar en un curs Erasmus+ a Atenes. Durant 6 dies vam aprendre a utilitzar diferents eines d'intel·ligència artificial per crear recursos educatius d'una manera més eficient, creativa i adaptada als nostres alumnes. En aquest vídeo us explicaré el que vaig aprendre i com podem aprofitar aquestes eines per transformar la nostra manera de generar material docent. El curs, de 6 dies de durada, era eminentment pràctic. Cada sessió la dedicàvem a explorar una o dues eines d'intel·ligència artificial i al final compartíem les creacions amb la resta del grup. El curs es basava en els 12 principis de l'aprenentatge multimèdia de Richard Mayer i tenia com a objectiu presentar eines d'intel·ligència artificial que ens permeten generar contingut multimèdia de qualitat per facilitar l'aprenentatge de l'alumnat. Primer vam veure eines de creació d'imatge com a Sora, Leonardo o Microsoft Designer. Les imatges generades amb intel·ligència artificial ens permeten il·lustrar material sense dependre de bancs d'imatges o de drets d'autor. Aquestes eines es poden fer servir per crear il·lustracions per materials o per generar imatges que després podem fer interactives. Ara veurem com generar una imatge amb Sora. Per generar una imatge amb Sora només s'ha d'escriure una descripció detallada de la imatge que es vol i clicar a la fletxa. La millora del prompt es pot fer amb ChatGPT. La creació de la imatge en la versió gratuïta triga un parell de minuts. Una vegada es genera la imatge, sortirà a dalt a la dreta. Cliques sobre la imatge i el programa mostrarà dues imatges semblants però diferents. Llavors es pot editar el prompt per millorar la imatge. Es pot fer un vídeo o, si ja alguna de les dues t'agrada tal com està, selecciones la imatge i aquesta ja es pot compartir o descarregar per fer-la servir en l'activitat d'aprenentatge. Leonardo és una altra aplicació d'intel·ligència artificial per generar imatges que funciona igual que Sora. Enganxes el prompt, dones a generar imatge, això té un cost d'unes monedes i la imatge trigarà uns minuts en generar-se. Aquesta eina dona 4 opcions d'imatge, que pots seleccionar i fer el mateix, descarregar o millorar la imatge si, per exemple, el grafisme no està en l'idioma que tu vols o si no està ben feta del tot. Una vegada tens la imatge, la podries fer interactiva amb Genially. Aquest és un exemple d'una imatge generada per intel·ligència artificial que es podria fer servir al cicle de documentació i administració sanitària, al mòdul de terminologia clínica i patologia, per afegir contingut interactiu en cadascun dels òrgans que s'estudien en el mòdul, de manera que l'alumnat pot ampliar la informació disponible al material de l'aula i aprofundir en els conceptes d'una forma més dinàmica mitjançant vídeos o activitats. Algunes aplicacions per generar activitats interactives o qüestionaris de repàs amb intel·ligència artificial són Scavenger Hunt, que serveix per crear jocs de pistes, Edpuzzle, amb la qual es poden inserir preguntes tipus test dins de vídeos generats per un mateix o vídeos de YouTube, i QuestionWell o Wayground o Quizalize, que serveixen per generar qüestionaris. I ara veurem un exemple d'activitat de repàs generada amb Wayground. Pel mòdul de gestió administrativa sanitària del cicle de documentació i administració sanitària, volíem generar unes flashcards per repassar el temari abans de les PAF. Per això vam fer servir Wayground, on només has de pujar el temari a l'aplicació, després selecciona el document que volem, triem les pàgines que ens interessen, ja que en la versió gratuïta només es poden fer servir 30 pàgines, i generem les targetes. Abans podem seleccionar el nombre de targetes que volem, l'idioma i el nivell. Una vegada l'eina genera les targetes, hem de comprovar que són correctes i fer una revisió completa abans de donar per bones les targetes. Si alguna cosa no ens agrada, les podem editar o podem generar noves targetes. Quan ja tenim les targetes definitives, publiquem l'enllaç a l'aula i l'alumnat pot jugar a resoldre les preguntes i seria una bona manera de practicar el contingut del mòdul. Un avantatge de l'aplicació és que és molt fàcil canviar l'idioma de les targetes i seria interessant per donar aquest recurs a un alumnat nouvingut que no entengui l'idioma. Ara veurem una de les eines d'intel·ligència artificial pensada per generar vídeos que vam treballar al curs.
Cal tenir en compte que aquestes aplicacions, sobretot els plans gratuïts, encara tenen diverses limitacions. La durada del vídeo sol estar limitada entre 1 i 3 minuts, la qualitat final encara no és tan bona com probablement serà en el futur i, a més, les versions gratuïtes són força restringides pel que fa als crèdits. Sovint no et donen molt o s'esgoten de seguida, o bé només permeten accedir-hi durant un temps determinat o generar un nombre molt limitat de vídeos al mes. Tot així, aquestes eines ja ens permeten crear contingut audiovisual que de manera ràpida i accessible i són una bona porta d'entrada per experimentar amb la creació de vídeos mitjançant la intel·ligència artificial. Flickr és una d'aquestes eines per generar vídeos. Només has d'escriure un prompt o un guió o pujar una pàgina web o un document PowerPoint i Flickr transforma aquest text escrit en un vídeo que pot estar narrat o no per un avatar. En aquest cas hem demanat un vídeo en català per explicar la fisiologia cardíaca i hem posat l'enllaç al material de l'aula del mòdul de documentació i administració sanitària de terminologia clínica i patologia. Pots triar el tipus de vídeo que vols, la plantilla, la persona que està parlant, l'idioma del vídeo i el nivell d'estudis del públic al qual va dirigit. Primer genera el guió del vídeo, que es pot modificar, i una vegada ho tinguis ja generaríem el vídeo final. A la versió gratuïta pots triar diferents veus i a la versió de pagament pots triar també diferents avatars. Una vegada tens el vídeo, pots modificar cadascuna de les escenes. Ara anem a veure com ha quedat. Hem de tenir en compte que a la versió gratuïta l'avatar no mou la boca. Alguna vegada t'has preguntat com funciona el teu motor intern? La fisiologia cardíaca és la clau per entendre el cor, un òrgan vital que treballa sense descans. Prepara't per descobrir els seus secrets en un minut. Imagina el teu cor com un motor incansable. La fisiologia cardíaca estudia com funciona aquesta màquina vital, des dels seus batecs fins al flux sanguini. És fonamental per comprendre la salut i les malalties cardiovasculars. Aquesta disciplina analitza les propietats elèctriques i mecàniques del cor. Quan ja tenim el vídeo definitiu, el podem descarregar i penjar a l'aula. Al igual que podem crear imatges o vídeos amb intel·ligència artificial, també podem compondre melodies, bases o fins i tot cançons completes amb eines com Suno o Mureka. Aquestes plataformes ens permeten obtenir melodies personalitzades en pocs segons, simplement introduint l'estil, el ritme o l'ambient que busquem. Pot ser una eina molt útil per posar bandes sonores a vídeos que hem elaborat nosaltres, per activitats d'aprenentatge o presentacions, sempre sense drets d'autor. Ara veurem com generar una cançó amb intel·ligència artificial amb Suno. Igual que la resta d'eines d'intel·ligència artificial, és bastant intuïtiva. Només s'ha d'enganxar al prompt i indicar les característiques que volem que tingui la cançó. Nosaltres hem demanat una cançó instrumental per fer servir com a base per a un vídeo d'intel·ligència artificial. Ho hem escrit en anglès perquè aquesta aplicació va millor en aquest idioma. Podem seleccionar la inspiració, diem que només volem que sigui instrumental i generem la cançó. Aquí podem veure les cançons que ha generat, les escoltem. I si alguna d'aquestes dues ja ens agrada, les podem fer servir a les nostres aules. Per acabar, veurem un exemple d'eina d'intel·ligència artificial per crear infografies i altres documents visuals. Aquest tipus d'aplicacions es permeten generar materials gràfics de manera ràpida i intuïtiva, tot i que, com passa amb les eines de vídeo, les versions gratuïtes sovint presenten limitacions pel que fa als crèdits, opcions d'edició i resolució. L'aplicació que veurem ara és Canva. Fins fa poc ja la feia servir sovint per crear dissenys de manera intuïtiva, però ara ha incorporat funcionalitats d'intel·ligència artificial que la fan encara més potent. El funcionament és molt senzill. Només cal enganxar-hi el prompt que prèviament hem generat amb ChatGPT i l'eina crea automàticament el contingut visual. En aquest cas, li he demanat que generi una infografia clara, visual i professional que expliqui les fases d'un estudi clínic pensada per al mòdul de documentació i administració sanitària.
Canva ofereix 4 opcions de disseny i podem triar la que s'ajusta millor al que necessitem. A més, cada proposta es pot acabar de personalitzar amb l'editor de Canva, igual que ho faríem en un disseny fet des de zero. El resultat és que, en només un parell de minuts, podem obtenir una infografia gesta per utilitzar a l'aula, estalviant-nos molt de temps de creació manual. I fins aquí aquest vídeo sobre algunes de les eines d'intel·ligència artificial que van treballar al curs Erasmus. Com hem vist, aquestes eines ens permeten explorar noves maneres de treballar. Animo a tots i a totes les docents a provar-les, experimentar i compartir els vostres resultats. L'objectiu no és substituir la tasca docent, sinó potenciar-la, dedicant més temps a l'acompanyament de l'alumnat i menys a crear material des de zero. Si voleu aprofundir-hi o trastejar amb aquestes eines, trobareu tots els enllaços a la descripció. Gràcies per veure aquest vídeo i fins a un altre.